cigarretes antiasmàtiques, un aparell de massatge per mantenir els pits joves o un marcapassos. Aquests són alguns dels objectes que es poden veure a la segona planta del Museu Arxiu Tomàs Balvei en l'exposició Andròmines Miraculoses, entre la màgia i la ciència. Aquesta petita mostra recull alguns exemples curiosos de medicaments i aparells mèdics que presenten coincidències potser insòlites relacionades amb la salut. Totes les peces han arribat als museus participants en l'exposició provinents de col·leccions privades. El Museu de Cardedeu hi participa amb un pot de ceràmica de 1827 de l'antiga farmàcia rural Balvei. Conté uns curiosos escarbats de color verd dels quals se n'obté la cantaridina, una droga coneguda des de l'antiguitat per les seves propietats curatives. La mostra es podrà visitar fins a mitjans de setembre abans de ser traslladada al Museu d'Art de Cerdanyola.